La castanyada fa acte de presència als carrers de Cardedeu, una festa popular que com cada any es celebra la vigília de la Diada de Tots Sants. Els comerços de la vila aprofiten aquestes dates per donar a conèixer els seus productes i participar a l'ambient festiu del poble. N'hi ha que és la primera ocasió que hi participen, com és el cas de Fil i Agulla, que ofereix una gran varietat de productes fets a mà. Per altra banda, n'hi ha d'altres que ja porten diverses edicions participant, com és el cas de la cerveseria Sant Jordi. El que ens interessa és potenciar i participar en tot el que es faci al poble i aquí estem. Són històries que depenen molt del temps, del cap de setmana, del futbol i de moltes coses i aquí estem. El que interessa és participar. Un altre dels participants d'aquest any ha estat l'esplai Bruixes i Bruixots venent pastissos i castanyes per fer una recolecta per un viatge a Alemanya durant l'estiu. Estem fent campanya econòmica per un projecte que farem aquest estiu, que és una trobada d'esplais internacional a Alemanya. Mm-hmm. I llavors estem venent pastissos doncs, per recollir diners per poder anar. Juntament amb la castanyada també arriba el Halloween, una festivitat molt present a Amèrica que s'ha popularitzat molt a terres catalanes en els darrers anys. Una celebració que ha incrementat el seu públic al nostre poble gràcies al cartó terror. Dues celebracions coneixen les tradicionals castanyes amb carbasses terrorífiques i que cohesionen cultures.